Hola, ¿qué tal? Benvinguts a un nou vídeo en el canal. En este cas, un vídeo que teníem moltes ganes de fer perquè anem a fer una comparativa entre dos de les proves més dures que podem trobar en estos moments de mountain bike. En este cas, la gegant de pedra, que la vam fer el 2019. Francisco Moya Calabós. Enhorabuena, Francisco. I la pedals de foc non-stop, que la vam poder fer el 2021 després de l'any de pandèmia del 2020. Anem a centrar-nos en diversos aspectes de les dues proves, anem a fer una comparació, sempre tenint en compte que és una opinió personal, pot ser una opinió subjectiva, i també amb quina finalitat? Doncs amb la finalitat que tota la gent que està plantejant-se fer aquestes proves pugui tindre una informació prèvia que li permeta valorar si està en condicions de fer la prova o no, i a més pugui saber el que va a trobar-se en les dues proves. Així que comencem primer parlant de l'organització. Sincerament, pense que seria injust decantar-se per una o altra organització, perquè les dues proves, les organitzacions de les dues proves fan un esforç enorme. És un esforç d'alabar. La complexitat que té organitzar una prova de més de 200 quilòmetres per la muntanya, tant pel que fa als aspectes d'avituallaments, com de seguretat, com de permisos, hi ha tanta feina a fer que per a mi tant l'organització de la gegant de pedra com l'organització de la pedals de foc es mereixen no un 10, es mereixen un 12, amb totes les coses que es puguen millorar, però jo m'he sentit molt a gust tant en una prova com en l'altra. I sí que m'agradaria destacar un parell d'aspectes de cada prova. Pel que fa a la pedals de foc, destacaria sobretot un detall important amb el medi ambient, el fet que donaren un got reciclable de plàstic per a parar en els avituallaments i no haver de gastar tant de plàstic. Ja sabeu que el plàstic es pot reciclar però contamina moltíssim, un detall important amb el medi ambient d'esta organització. I també, detall important, la bolsa de vida. Una bolsa en la que pots posar-te qualsevol cosa que vulguis i que l'organització la portava a l'avituallament de la Torre de Cabdella i allí podies agafar les coses que havies posat dins la bolsa o deixar totes aquelles coses que ja no vulgueres, per exemple, prendes de roba, etc. I després l'organització la retornava a la meta. Pel que fa a la gegant de pedra, per a mi, qüestió superimportant i un detall molt d'agrair i a més que suposa una feina enorme. El marcatge de tot el recorregut està marcat amb fites, està marcat amb cintes, i marcar un circuit de 200 quilòmetres que passa a més per dues comunitats autònomes i per dues províncies és una feina increïble. I a més, particularment jo pense que el corredor ho agraeix perquè no cal portar el GPS per anar navegant, que això de vegades complica una miqueta la prova perquè has d'anar molt pendent del GPS i en certs moments, quan els recorreguts no estan massa clars al GPS, pot complicar la vida i te pots equivocar, com us va passar diverses vegades en la pedals de foc. I com no, destacar també els avituallaments de les dues proves. Espectaculars, espectaculars. Molt d'ambient, sobretot, jo destacaria en la pedals de foc l'avituallament tant de la Torre de Cabdella, que és l'avituallament més principal, més gran, com el d'Espot, molt bon ambient, avituallaments correctíssims, molt de menjar, molta varietat, menjar, beguda. També destacar que pujar un avituallament al Coll del Triador doncs és una feina espectacular i exactament igual en la gegant de pedra. L'avituallament de Puerto Mingalvo, l'avituallament de l'Udiente, el Poble Viu,
com si fos la festa major, increïble. I també l'avituallament del Cabezo de las Cruces, portar un avituallament fins allà dalt té un mèrit enorme. Per tant, i resumint, un 12 per a les dues organitzacions. El segon aspecte a valorar és el recorregut en si mateix, de les dues proves. Per a mi, coses a dir del recorregut de la Gegant de Pedra. Bé, en principi, com ja he dit, un punt molt a favor, el fet que estiga tot el recorregut marcat. Després, és un recorregut dur, és un recorregut exigent, igual que el de la Pedals de Foc. No és un recorregut per a tots els públics. La gent que vulgui participar s'ha de preparar molt bé, tant física com mentalment, perquè van haver moments roïns i aquests moments roïns, per a saber passar-los i per a intentar acabar de la prova, s'ha de fer un gran esforç mental. Si comparem un recorregut amb l'altre, en la Gegant de Pedra sí que podríem dir que s'ha de caminar una miqueta més que en la Pedals de Foc. Sobretot, el gran inconvenient que li veig jo a la Gegant de Pedra és que als 7 quilòmetres hi ha una primera senda i ahir es fa un tapó important i ahir se pot perdre una miqueta de temps. Amb la qual cosa, tot i que és cert que els temps de tall, sobretot al principi, són molt generosos, si després tens alguna averia abans d'arribar al primer tall, te pot comprometre la continuïtat en la prova. Mentre que en la Pedals de Foc això no passa, perquè eixim cara amunt, pujant un port, després passem el túnel de Viella i fins a Vilaller tenim 33 quilòmetres pràcticament que són tot pistes i aleshores la gent va estirant-se molt més. A més, el recorregut en si per a mi és molt més rodador, molt més ciclable el de la Pedal de Foc que no el de la Gegant de Pedra. En la Gegant de Pedra, com us he dit abans, hi ha moltes zones en les que no es poden anar damunt de la bici, o bé perquè hi ha una pendent molt excessiva amb terra molt solta, o bé perquè les sendes són excessivament tècniques, o bé perquè hi ha algun moment que es fa algun tapó. En la Pedals això no passa tant, és un recorregut que les pistes estan en més bones condicions, per regla general, les sendes també són més agraïdes en el sentit de que el terreny que hi ha en Castelló, en la Gegant de Pedra, és un terreny amb molta més pedra, un terreny molt més sec, mentre que en el Pirineu doncs, les sendes solen estar millor, són més planes, hi ha més terra, encara que també trobem alguna zona tècnica, però per a mi la dificultat tècnica del recorregut és major, la de la Gegant de Pedra que la de la Pedals de Foc. Cal tindre en compte també que el fet que s'hagi de navegar amb GPS en la Pedals de Foc fa que hagis de mantenir molt més la concentració i que hagis d'estar molt més pendent del recorregut que en la Gegant de Pedra perquè, com hem dit, està marcat. I això de vegades és complicat perquè hi ha zones en les que vas sol i de vegades la diferència entre un camí i un altre és tan poqueta que en el recorregut en el GPS no s'acaba de distingir bé i aleshores ahir hi ha sempre el perill d'eixir-se'n del recorregut i fer més quilòmetres extra dels que s'haurien de fer. En qualsevol cas, els dos recorreguts són espectaculars. A nivell paisatgístic, diferent, però espectacular. Castelló interior, la zona de Teruel espectacular, uns boscos molt bonics, sí que el recorregut puja i baixa molt més, per a mi el recorregut de la Pedals de Foc és més continu, és més de ritme, en la Gegant de Pedra jo pense que sí que es trenca més el ritme. Com a exemple, dir-vos que en la bici jo en la Gegant de Pedra vaig utilitzar tot el desarrollo i en la Pedals de Foc només el segon pinyó més gran. El pinyó gran del tot no el vaig haver de posar. Són pujades fortes però són més contínues i no tenen unes rampes tan exagerades com poden haver en la Gegant de Pedra.
Tercer aspecte a valorar, en aquest cas, la preparació per a les dues proves. Si les dues proves ja són dures en si, és a dir, el fet de fer-les ja resulta duríssim, per a mi la preparació encara ho és més. Per què? Doncs perquè hem de dedicar-li moltíssimes hores. Són proves d'ultrafons, aleshores hem d'eixir molt amb la bici, però no només amb la bici, també és molt convenient treballar la preparació física, el que s'anomena el core, perquè és fonamental. Després de tantes hores d'esforç estem parlant de 10 hores fan els primers, però els últims estem parlant de que en la pedals de foc estan en 18-19 hores. Per tant, al final hem de fer una preparació física important i també, sobretot, fonamental, la preparació mental. Com ja us he dit abans, hi ha moments en què t'ho passes mal, perquè no has menjat bé, perquè ha hagut qualsevol circumstància, una averia, etc. I en aquests moments se te passa de vegades pel cap deixar-ho estar. Aleshores, n'hi ha que estar molt fort mentalment i n'hi ha que tindre molt clares les coses per a poder superar aquesta situació i seguir endavant. I això es fa també entrenant. Un exemple molt clar, aquests dies que potser no ens apetís o que ens hem planificat una ruta exigent amb molts ports i que quan portem 2 ports i encara ens en queden 3 diem quasi que me'n torne a casa. Doncs no, aquests dies si continuem, si fem aquest esforç mental de seguir la ruta i d'acabar-la, són els entrenaments que després van a servir-nos el dia de la prova per a superar aquestes situacions que se'ns poden plantejar. Quart aspecte a valorar, la bolsa del corredor i el preu de la inscripció. Per a mi, en les dues proves, la bolsa del corredor correctíssima. Posen tot el que poden a replegar, tant de patrocinadors com coses que l'organitzador incluís dins del preu d'inscripció. Sí que és cert que hi ha alguna diferència. Per exemple, en la gegant de pedra regalen un mallot, en aquest cas una samarreta com aquesta que porte, que està inclòs dins de la bolsa del corredor, mentre que en la pedals de foc el mallot només els donen als finishers. Però la resta, barretes, gels, botelleros, descomptes en determinats productes, està tot inclòs en aquesta bolsa del corredor. Pel que fa al preu de la prova, sí que hi ha una diferència substancial. La pedals de foc són 130 euros, és campionat d'Europa i la veritat és que es paga, la diferència és prou important. A més, amb el detall de que només poden participar ciclistes o cicloturistes que tinguin llicència, que estiguin federats, mentre que en la gegant de pedra, si no recorde mal, la inscripció eren 60 euros per als federats i 68 per als no federats. Amb la qual cosa la diferència econòmica en aquest cas sí és molt més assequible la gegant de pedra que no la pedals de foc. Cinquè aspecte a valorar, la comunicació i la informació. Les dues proves tenen pàgina web, les dues proves tenen xarxes socials. Per a mi, molt més actiu la gegant de pedra en el Facebook, a través del seu organitzador Manolo. La veritat és que sempre està posant coses i sobretot quan s'acosta a la prova sí que comunica molt el que està fent, com està preparant els recorreguts, les sendes que hi ha que desbrossar, les sendes que estan fent noves, algunes sorpreses que van preparant. En canvi, la Pedals de Foc és molt més activa en Instagram. La informació en les dues jo penso que és correcta. Sí que per a mi molt important i una diferència a favor de la gegant de pedra seria el tema del briefing. Mentre que el briefing la gegant de pedra el fan a través del Facebook uns dies abans de la prova, amb la qual cosa tens molt de temps per a mirar-te'l tantes vegades com vulguis, per si hi ha algun dubte pots posar-te en contacte amb l'organització
i te'l poden solventar. En la Pedals de Foc no ha passat això, es feia presencialment, enguany per la Covid es va fer a través del YouTube, però el dia abans de la prova i a ultimíssima hora, amb la qual cosa van haver algunes novetats que la gent, com el tema per exemple de la cinta que havies de passar per a que el prengueren la temperatura, n'hi havia poca gent veient el briefing online i el boca a boca va haver de fer molt. Aleshores això sí que seria una cosa a tindre en compte, pense jo, d'intentar avançar-ho per a properes edicions. I acabem amb el sisè i últim apartat del vídeo. Però abans sí que m'agradaria que, si este vídeo us ha servit, que deixareu els comentaris o coses, dubtes que tingueu, comentaris que vulgueu fer, baix en els comentaris del vídeo, i jo, si vos el puc resoldre, ho faré encantat. I ara sí, la pregunta del millor. Quina és més dura de les dues? Bé, hem de tindre en compte una cosa molt important, que per a fer aquesta valoració sempre un la fa de forma evidentment objectiva, però també tenint en compte les condicions en les que ha fet la prova. En el cas de la Gegant de Pedra no va haver ningú problema a nivell meteorològic, un dia de calor, no va fer tampoc massa vent i per tant les condicions van ser prop de les ideals. En el cas de la Pedals de Foc, per a mi, condicions ideals tant de temperatura com de vent, com el recorregut en si. Per tant, tenint en compte això, que en les dues proves d'alguna manera les condicions van ser quasi òptimes, per a mi més dura, sense dubte, la Gegant de Pedra. Per què? Bé, la Gegant de Pedra es camina molt més, té pendents molt més exigents, és més trencacames, mentre que en la Pedals de Foc es fa molt de desnivell al principi, però és un desnivell molt més continu, molt més redador, amb alguna excepció, com per exemple el coll d'oli, però jo pense que sobretot la gent que prepara la prova amb bici de carretera té avantatge sobre la gent que només fa bicicleta de muntanya. Per tant, com a més dura, la Gegant de Pedra. Això sí, no vull desmereixer tampoc la Pedals de Foc. També és una prova duríssima, també és una prova molt exigent, però jo crec que en aquest cas la Gegant de Pedra va un puntet per damunt. I no res, si us ha agradat el vídeo, ja sabeu, li doneu al like, podeu preguntar les coses que vulgueu, posar els comentaris que vulgueu, i si us agrada el canal, subscriviu-vos a ell. Fins al proper vídeo!